La salut per mi és la verdura, el pes i l'esport. Obviamente l'esport, però sobretot l'alimentació. No passar-te les comides, no passar-te la bebida, no passar-te el tabaco. És sentir-te bé, que el teu cos estigui bé i bueno, ser molt més feliç. Una sensació d'equilibri i serenor amb nosaltres mateixos i amb el nostre entorn. Per mi la salut és benestar. En el cinema, anar a veure una obra teatral, agafar un llibre, anar a la platja. Estar bé amb tu mateix, tenir una qualitat de vida, poder sortir a passejar amb els amics i gaudir de la vida. És la vida, saps? No és un part de vida, però és vida, saps? És que no lo puedes vivir sin salut.